de contingut. El nostre llenguatge en aquest programa és col·loquial i sense embuts. Utilitzarem barbarismes i no ens esforçarem a utilitzar el femení plural si no ens surt. Benvinguts i benvingudes a Joves Precàries. Li fotem canya? Dale. Corre segur que no vull posar Vale, massa. un moment. Hola. Bona nit. Benvinguts. Som la Cora de Vedra i la Paula Bossé i això és Joves Precàries. Benvinguts, bona nit. Com estem? Molt bé, estem amb que hem tingut problemes amb l'àudio com sempre i bé, avui celebrem ni més ni menys que... Un moment... Ni més ni menys que el Dia Internacional del Llibre Infantil i Juvenil. S'haurà acabat el tema del ball perquè ja no tenim música. Sí, no hi ha manera. I per tant no ens sentim. Però espera't perquè està sonant la música. I ara? Ja està. Sí. Feliç Dia Internacional del Llibre Infantil i Juvenil. I és que avui celebrem aquest Dia Internacional perquè és el dia que va néixer Hans Christian Andersen, autor de contes que segur que heu llegit o escoltat quan éreu criatures, com per exemple l'Anegat lleig, quin conte més tendre. El vestit nou de l'emperador o la Sirenita. I com a dada curiosa també té un conte que es diu La Patufeta. I no el Patufet. Que no el Patufet, encara que és una història prou semblant a la del Patufet. Simplement que al final, com que és la Patufeta, sempre ha de trobar el príncep per casar-se. No volia, uau. Si vols baixar una mica És que estic patint molt, de soroll. els micros. Sí, baixa una mica els micros i els pujo jo des d'aquí. Vale. A veure això. Vale, ara millor. Sí? Sí, ara sí. Millor. Vale. Uau, és que estava patint moltíssim. Jo de soroll... És que ens sentim moltíssim per aquí. No sentim les cançons, però per aquí sí. Vale, no et passis tampoc. Així? Vale. Hola. Cora? Ja, em sents bé? Sí, et sento bé, però Paula, vale, per perdó. favor. Bueno, sí, que hi ha coses que no canvien, no? Hi ha coses que no canvien. Que ve la Patufeta i tota la pantalla. Exacte. Vale. Però bueno, actualment es cuida molt més el rol que tenen tots aquests personatges de contes, els protagonistes, i de quina manera es tracten aquests protagonistes, no? I és que els contes serveixen per moltes coses, des de l'aprenentatge dels més xics fins a la pura distracció. Quan ens explicaven històries per anar a dormir o simplement per passar l'estona, riure i jugar, a mi, com a mínim, em feia molt feliç. No sé si a tu també. Sí, per descomptat. No sé si fan per això, sí, que crec que es creen grans històries, però el que em preocupo ara és que jo crec que a vegades es fan més històries perquè els nens, o sigui, perquè els pares estiguin contents de comprar els llibres que no llibres que els nens vulguin escoltar. Les temàtiques, no?, que surten d'aquesta fantasia infantil. Però al final... O sigui, al final són adults que creen llibres per infants, sí. No? O sigui, no estan creant els llibres als propis infants. Llavors, també és molt complicat saber quines temàtiques... O sigui, seran temàtiques que interessin als adults. Sí, que interessi als adults explicar-los als infants. Exacte. Sí, això també és veritat. Però al final, la cultura dels contes, per mi, jo crec que no s'ha de perdre, que és una forma d'aprenentatge importantíssima. Això sí, cal revisar-se constantment què expliquem i com ho expliquem. Sí, més perquè el món està superpodrit i hauríem de deixar els infants ser més infants, no? Poder viure més en aquest món de fantasia i no tant ser conscients del que passa, potser a vegades. Totalment. Bueno, dit això... Que no mori el conte. Exacte, i passem a la secció d'anècdotes precàries, que què t'ha passat aquests dies, Cora? Doncs mira, jo no sé si sabeu que jo estic fent un curs de regidoria teatral i resulta que ens han fet fer 2 classes d'anglès.
Per què us preguntareu? Doncs jo també m'ho pregunto. Pues deu ser per el típic que s'ha de convalidar, no sé quin percentatge. Oi? No, per si acabem en una producció anglesa, cosa que jo, Cora Lavedra Velázquez, Ja. no acabaré aquí, però és igual. Vam fer la classe d'anglès, què passa? Que les classes d'anglès són telemàtiques. No sabem bé I per què? No ho Perquè sé. teniu un profe british? No, perquè sabia parlar català, estava parlant tota l'estona en anglès, era una noia, no sé per què. Bueno, Però, total, que teníem la classe telemàtica i ens feia fer frases, ens construïa frases i ens les feia reestructurar perquè fossin correctes en anglès. I una d'elles era can you play the guitar o alguna cosa així. ok. Vale? Total, que llavors ens les havíem de preguntar entre nosaltres i a veure si trobàvem pues, de nosaltres qui sabia fer allò de la frase o qui havia fet allò de la frase. Una era si havies deixat mai de fumar, saps? Vale. Pues total, que em van preguntar a mi si jo sabia tocar la guitarra Sí. i vaig dir que sí. I em diuen, i tens una guitarra pròpia? Sí, clar, estic a casa meva. Bueno, al final de la classe la profe em va demanar que, sisplau, que toqués la guitarra i va dir, play and sing. Jo, no, sing no, per aquí no hi passarem, d'acord? Play un rato, si vols. Sing ni de broma. I què tal? T'han fet bromes al respecte o tot? Saps el millor de tot? No, la guitarra? Saps el millor de tot? Que no es va sentir res perquè el propi micro de l'ordinador bloquejava el so de la guitarra. Suposo que perquè sentia massa soroll i... Clar, com potser la... Ja. I sí, total, que... I ho va intentar les dues classes que toqués la guitarra i vaig tocar una mica, però no se sentia. En fi, precària. Sí, precària. Bé, la meva anècdota... És que fa gràcia perquè com ens les hem apuntat és guitarra i forquilla, que Sí. estan com... vale. La meva anècdota precària va sobre una forquilla i és que, bueno, sí, com ja hem explicat molts cops, sovint ens toca passar per aquell tràngol de menjar al transport públic. L'altre dia escoltàvem per la ràdio un grup de gent d'aquests programes matinals de merda, perdó. Apa! Que tenen sempre la típica noia que fa la veu de noia i que és la noia del programa. Doncs, Sí, per tenir la quota de noies al programa. exacte, i que tenen un seguit d'influencers fent també de col·laboradores. Juliana Canet. Que en tenen de parlar el català ben poc i jo ho faig en un programa de podcast, saps? Però és que ja s'ho fan a la ràdio pública davant de molta gent. Aquí ens escolten els nostres amics. Exacte, és igual, tornem un altre cop al d'esto, que em queixi jo d'això també té tela, però vaja. És igual, total, que es queixaven de que feia pudor a la gent que menjava al metro i que haurien de prohibir-ho i no sé què. I la gent no menja al metro per voluntat. No, Vull dir- perquè fot vergonya menjar al Exacte. metro. I a sobre, queixant-se de l'olor i de que no sé què, i pues que tu Sí. què penses? Que menjo al metro perquè vull dir que m'agrada anar a menjar al metro? I que si tu tens temps per menjar a casa, me n'alegro, però hi ha gent que no. Exacte, bueno, és igual, l'anècdota. Tot el que no tenia forquilla. Però és que havia de menjar sí o sí, perquè m'estava morint de gana i després perquè la classe començava a les 2:30 i jo començava, sortia de la feina a la 1:30 i tenc 1h15. I per tant, havia de menjar al metro. Sí, perquè ja no arribaves pel trajecte. Total, que no tenia forquilla. I jo estava convençuda que l'havia ficat a la motxilla, buscant-la per la motxilla, no la trobava. Va arribar una companya meva de feina i li vaig dir, escolta, no tindràs una forquilla? I em va dir, bueno, sí, Paula, però ja saps quin tipus de forquilla és. I és que sí. Em vaig adonar que ser precària és portar una forquilla a la motxilla o bossa que sempre utilitzes i tenir allà una forquilla que està repleta de ronya que mai has acabat de recollir. I crec que no sóc jo l'única, ni la meva companya, i que som un gran volum de gent que ens passen aquestes coses. Si algú del xat li passa, que doni un play. I si us fa asco, també podeu reaccionar amb caretes d'asco. Sí. Però no em vingueu amb els discursets que portaven, malauradament, aquella gent de la ràdio, que privilegiats elles, no? Perquè probablement mai hagin hagut de menjar al transport públic. Si més no, bueno, l'anècdota va tenir un final feliç i és que la meva companya no tenia forquilla, però jo vaig trobar la meva, que evidentment pues, sí, era el tipus de forquilla aquest. Una miqueta de netejadeta amb aigua i paper i cap endintre. I al final és la teva ronya, vull dir que... Sí, bueno, no sé què dir-te, la motxilla posa per tot arreu, però sí, vaja. això és veritat. Som del que ho direm. Exacte. Doncs, fetes les anècdotes precàries, passem a la secció Entre gestions. Yes.
Aviam, Entre gestions. Dia del Llibre Infantil i Juvenil, joves precàries, de què podem parlar avui? Doncs parlarem d'oci cultural, però no ens centrarem només en el teatre, el cinema. La cultura pot tenir diverses formes. I tant, la cultura ho engloba una mica tot, no?, al final. També ho és la manera en què ens relacionem, igual que el per què fem unes coses i no unes altres. La cultura perdura en la gent i també en els llocs que habitem. En la nostra ciutat, per exemple, tenim cultura de molts tipus i moltes cultures alhora. Sí, vivim en una ciutat que és plural i diversa, com és Barcelona, no? I és un caldo de cultiu també pel xoc cultural. Però també té la part bruta, no?, aquesta de la globalització. Mentre que tenir restaurants de moltes cultures enriqueix, no?, la cultura pròpia del territori, tenir 20 McDonald's a la nostra ciutat, i són els que he pogut comptar amb les senyaladetes que hi havia en el Google Maps, doncs crec que no acaba enriquint. Segur que n'hi ha més. Però, bueno, podem ser una ciutat de moltes cultures, encara que si no cooperen entre elles, el que acaba passant és que algunes acaben menjant-se les altres o simplement se segreguen en barris. Sí, i si no ens dotem de recursos per acollir a totes les persones nouvingudes i les cultures nouvingudes, no, només fem que des del desconeixement es creïn discursos d'odi i malestars per les dues cultures. I al final, una de les intencions de l'oci cultural és ajuntar les persones. És igual amb quina activitat, que si amb un Holy Fest, amb una fira del llibre, amb un Halloween o amb una castanyada, bueno, encara que amb aquest últim potser posem el freno, que aquí... Sí, reprenem perquè que convisquin però que no ens colonitzin, no? Això per descomptat. Que apropiar-se del Holy Fest ho hem passat per alt, però també Déu-n'hi-do, no? Sí, i a part de l'oci cultural, que està en la cultura popular, i aquesta és la que es veu més afectada justament per aquest tema de la colonització, no? Veiem com moltes tradicions culturals dels Estats Units que acostumen a portar capitalisme. Sí, perquè van de la mà. Perquè van de la mà, Estats Units i capitalisme van completament de la mà, es mengen cultures pròpies de la nostra terra. Però perquè quan parlem de cultura popular, de què estem parlant? Clar, no només estem parlant en anar al bar, en anar de juerga o mirar el futbol o anar al teatre, sinó que cultura popular també ho poden ser els castells. I els castellers. No sé si ser casteller és pitjor que ser escalador, Vull dir, fina línia. Això, que al final cadascú que és casteller té la seva colla i si no formes part de la seva colla fuig, i és que únicament parlen de lligar, de les seves macrofarres endogàmiques i segurament formen part d'alguna colla o del seu barri, però no del seu barri, sinó d'un altre barri. D'un altre barri, això és bastant típic. O de les unis. O de les unis. Van a la uni i decideixen posar-se és que la supercolla castellera de la uni, quasi els ganàpies, quasi totes les universitats públiques i algunes no públiques de Catalunya tenen la seva colla castellera amb noms d'aquests que intenten... Ser trapelles. Ser trapelles i... No, sí, a mi em sembla molt bé. El que passa és que la monogàmia aquesta de parlar sempre... Ui, perdó, no es diu monogàmia, però bueno. Endogàmia. De parlar sempre de les seves festes, de com lliguen i de tal, al final perden l'essència, no?, d'aquesta cultura popular que acaba focalitzada o escampada en aquest discurs. Sí, no, perquè de castells te'n parlaran ben poc, això segur. Sí. Bueno, cancel·lades de joves precàries, perquè... A veure, els castells són preciosos, això no ho negarem, però el problema són les persones que els fan. Sí, a més, el 90% de militants de GERC ja ens han dit, bueno, deixem mirar aquest programa. Exacte, ens han cancel·lat. I algun escalador també de passada, perquè segur que no hi ha gaire temps, o sigui, gaire espai entre els escaladors que passen del Rocco a ja potser 2 birres o així, no? Fins que passen a ser castellers. Al final, d'escalar per pedra a escalar per persones, i ja ben poc. Bueno, de fet, ja que estem parlant de cultura festiva catalana, no podem oblidar-nos de les sardanes, dels balls de bastons. Ni dels esbarts. Tota la raó. I és que sembla que a les joves ja no ens interessa gaire, però tot aquest tema. Almenys a la catedral els diumenges només hi ha iaies ballant sardanes. A veure, però això jo també crec que és perquè vivim a Barcelona, i a Barcelona aquesta cultura de les coses així més populars s'està perdent. Tots sabem per què, no? Però realment a pobles o així hi ha moltes colles de balls de bastons, colles sardanistes. De fet, ahir començaven les caramelles de Súria i a les caramelles de Súria hi ha
una tradició de colla sardanista, de balls de bastons, vull dir que... Jo el ball de bastons te'l compro, però les sardanes, què vols que et digui? Fora de les festes majors em costa veure i creure que hi hagi gent que balli sardanes. I amb bastons sí, és que clar, mira, Sí, per perquè aquí, té més- per aquí han aixecat la mà. Perquè el bastons té més rotllito, no?, que la sardana, no ho sé. A veure, la gent que ens està escoltant, heu ballat mai sardanes perquè us ha vingut de gust, no perquè us van fer obligat a fer el col·le, perquè això també seria tot un tema. És que jo crec que mai he ballat en sèrio, només he vist ballar gent a la festa major i ja està, no? No ho sé, jo n'he vist, jo he ballat i he vist gent ballant sardanes perquè li venia de gust, la veritat. Però ara no ens posarem a discutir sobre això. Jo vull saber si la nostra audiència, la nostra seccionista d'avui ha aixecat la mà quan ha dit que sí, que balla sardanes. Que balla sardanes. Que a mi el tema aquest és que jo crec que queda molt centrat en festes majors. Vull dir, la festa major del poble sí que ballarà sardanes tothom, igual que surten els gegants a fer la seva cercavila. Sí. Però ordinàriament em costa creure que hi hagin joves que vagin a ballar sardanes els diumenges. Va, és igual, fugint d'aquest tema, parlant de festes populars, de festes de barris, arriben d'aquí ben poc les festes del Poblet, que és el mal anomenat barri de la Sagrada Família, que són del 14 al 23 d'abril. Bueno, doncs si algú vol fer comando per anar a veure els gegants o a l'Esbart, crec que aquest any aniré a veure'ls. Clar que sí. I amb les iaies i tal, i a santadetes. Els grans convidats de les nostres festes, però, no faltaran, que són els guiris. Fora de la festa major se'm fa impossible a mi veure les sardanes a qualsevol plaça del barri perquè semblarien totes mones de circ. Això és veritat, com a la Patum, encara que hi ha cada cop més guiri infiltrat, tot i que parla català. Ah, sí? Home, allà els guiris encara de moment, els guiris... Són guiris catalans. Són guiris catalans. Però te n'adones, els veus. Com deu ser que deuen promocionar-ho a les pàgines de Turisteo? Vine a veure la cultura popular catalana i et posen en plan... Posa't a ballar ja perquè els miris, no sé, vine a fer això. La gentrificació destrueix la cultura fent que en lloc de ser entesa com una eina d'arrelament comunitari i cohesió social sigui una escenografia folclòrica. El que és claríssim és que s'han apropiat dels nostres espais. I ja no és per la cultura aquesta del ballarí de sardanes català, sinó per la pròpia cultura de barri o de poble, fins i tot. Passejar un diumenge per Barcelona es fa horrorós. I ja no et dic entre setmana si vas a la plaça Catalunya, perquè allò és infumable. És que l'altre dia estava al metro a petar, que eren les 10 o així, i tot el que hi havia al metro eren guiris. Jo que treballo al centre de Barcelona, us ho dic, o sigui, és horrible anar amb la línia verda a plaça Catalunya. És horrorós. I sortir per les Rambles ja ni t'ho explico. Clar. Has d'anar esquivant, passant com puguis. I tant. Birra a 2 euros al bar, perquè no només és el tema de que han pujat els preus de tot, sinó que en certa part crea la gentrificació. Sí, i que no estem a Gràcia, estem aquí a Safa i igualment ens fiquen plus de Terrassa, quan a Terrassa és... Què? Un metre quadrat. Un metre quadrat de vorera de l'Eixample, què m'estàs dient? Sí. Restaurants de fast food i macrocadenes. Per trobar un restaurant dels de sempre has de caminar 5 carrers com a mínim. Sí. Soroll de cotxes, música de venedors al carrer, no? Els tontaines de fer bombolletes. Tot això, espectacle cultural creat únicament i pràcticament per guiris. On es pot jugar a pilota, on es pot llegir en silenci, on es pot anar a córrer o fer una mica de ioga, perquè fa anys que es podia, no, el gran part aquest de la ciutat, a la Ciutadella, ja anar a fer el ioga i la mandonguilla, però és que deu ser actualment horrorós anar. Ara està ple de tapetes amb guiris fent el pícnic. No, i te'ls venen també per allà com a la platja. Això és veritat. En comptes d'aigua cerveza beer et venen amb pareo. Literal. Però bueno, ara tenim glòries, Paula. Sí, ens flipa glòries, però a veure quan tardaran, no, a guirilitzar-lo. La gentrificació el que acaba fent és elititzar la cultura. I aquí semblem tots burros. Jo vaig entrar al Prado farà 4 mesos, no, fa menys, però bueno, vaig anar gratis amb el carnet d'estudiant
Entrar al MNAC costa 9 euros amb el carnet d'estudiant i 6 euros amb el carnet jove aproximadament. Que, en plan, són burros aquí a Catalunya? Vivim a Barcelona, la Barcelona del MACBA, del CCCB, de tots aquests llocs que volen que paguis i tot això és cultura. Ho hauria de ser, no? L'art és cultura, entenc, perquè ens han posat en aquest... és que aquí... Aquesta paraula és boníssima. En aquest alberginer és la... De berenjenal, catalanitzat. Vale, bueno, que aquesta cultura és pel poble, realment, és cultura. Podria ser un eslògan del Sonar o del Primavera Sound, no? És pel poble, és cultura. Sí. Però aquests són cultura, aquests festivals? Són cultura capitalista. Al final, cultura ho són, perquè això no ho podem negar. Però sí que pagar tanta pasta per un festival i el preu que van a les birres en aquest festival, sí. flipes, tulipes. Que ens han dit pel xat alguna cosa? Sí, ens han dit més a favor de sardanes que de bastons per aquí. Jo flipo. Amb el peixet, aquell que t'ensenyaven a mates. Vale. Com es deia el teu peix que feia això? El meu es deia peix Martí, mai t'oblidarem. Peix Martí, mai t'oblidarem, però que era un pres polític. No, es deia peix Martí, però mai l'oblidaré. Ah, vale. No, el meu crec que no tenia peix. O sigui, no tenia nom. Peix sí. El meu sí, el peix Martí que es menjava els peixos més petitons, perquè era més gran. És igual. És igual. Tornant al Primavera Sound o al Sonar, l'exemplificació més clara de que la cultura elitista no és més que postureo. Sí, total. A més, les artistes de darrere, al final, no veuen ni la meitat de pasta que està veient l'organitzador del festival. Segur. Tot sigui I els dit. sponsors i tot això, I no? tots els tècnics que fan que funcioni això. A veure, clar, també al final val tanta pasta perquè és un macrofestival tan gran que han de pagar a molts treballadors. Ara, no sé jo si darrere també hi ha una part de vinga, anem a embutxacar-nos el màxim de diners. Home, de ben segur, una cervesa a 4 paus. Què 4, i si no més, I jo més. crec. Bueno, perquè... 4 sounds, no?, que li deuen dir. Però hi ha molta cultura accessible, al final, a la gran majoria o sigui, de música, teatre, dansa, fora de tots aquests macrofestivals, hi ha molta cultura disponible. Sí, amb això tens raó, però no sé si acaba sent més precari, no?, acabant potser treballant per grans monstres del sector cultural o haver-te de rebaixar teatres i sales més petites per evitar el capitalisme. Al final, la gentrificació i el diner van molt de la mà i caminen junts, no? Creen cultura pels guiris skaters en el MACBA per tal d'expulsar la pròpia cultura del bar i del Raval i puja, no, el preu del lloguer per acabar generant més apartaments i després apareix, no, el discurs de la ciutat està molt bruta perquè hi ha molt migrant, Aneu a la però darrere merda. d'això el que hi ha és masses yanquis que venen, no, amb el seu Airbnb a la nostra ciutat a fer el cultureta. I tant, i dona part en aquest punt en concret, que deixarem el tema per no ratllar-nos més. Em sembla perfecte. I donem la benvinguda a la nostra convidada d'avui. Probablement la coneixereu totes pel seu blog, Els Secrets de Barcelona. Ens farà una aproximació de la cultura més amagada dels carrers de la ciutat i ella és Clara Teia. Endavant. Bona nit, Clara. Encantada que hagis vingut al nostre programa. Bona nit. Jo estic molt contenta de poder participar aquí amb vosaltres per descobrir-vos aquells espais que no coneix ningú. Escolta'm una cosa, mira el comentari que ens han posat, del que parlàvem abans, no? Són... Aviam. És que jo no llegeixo des d'aquí. Ojo als muntadors dels escenaris, 6 euros l'hora amb ETT. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Això ho vius tu en el teu dia a dia. 6 euros l'hora. Home, sí, és que al final el tema aquest de treballar en cultura és supercomplicat, perquè clar, o sigui, tu t'estàs fent molts assajos que normalment no els cobres. Ostres, clar. Tots aquests assajos, a l'hora de fer una obra de teatre, tots aquests assajos, tu al principi no veus res. I fins que l'obra no comença a engegar, no comença a rodar... Clar, hi ha de fer el boca-orella, no? Exacte. I segons, hi ha teatres que segons el públic que et vingui o el públic que et deixi de venir, tindràs uns diners o uns altres. No tenim un sou fixe. Sí, no. Escolta'm, si més no, vens aquí a parlar... Vinc aquí a parlar del meu blog, Viene a contar su libre. Del que podreu trobar al meu blog sobre els espais secrets de Barcelona a nivell cultural. Perquè, clar, tots coneixereu doncs, els cinemes Balanyà, els Glòries Multicines, els Cineses, però
que hem de trobar un cinema... Què podem dir dels cinemes més amagats? Tenim el cinema Maldà, per exemple, a ple centre de Barcelona. Tu el coneixes? El coneix ben poca gent. El coneix ben poca gent, és un cinema superpetit. Per arribar fins allà hauràs de xocar amb 25 guiris abans d'arribar-hi, però un cop allà arribaràs una passada. És superpetit, només hi caben 4 persones, que no sé com els hi funciona el negoci, la veritat, perquè clar, és que... Clar, però és una experiència excepcional. És una experiència. Tu la recomanaries a molta gent? La recomanaria. A més, allà també hi tenen el Teatre Maldà, que és si fa o no fa el mateix, però sense pantalla. Vale, clar. A nivell de mides, em refereixo, clar. Vale. Sí. 4 persones per obra. Sí, i molt bé de preu, també. Potser 5 euros et val l'entrada allà. Que bé, molt bé. Molt bé. Després tenim el Zumzeig. El Zumzeig és una cooperativa, d'acord, que està a Sants, un barri preciós. Sí, Sants és xulíssim. A més, tenen la sort de tenir això de que I no tenen tants guiris. I els hi tanquen els carrers també, els Sí. caps de setmana. Que bé quan ho fan aquí. Doncs allà fan, si tu ets alternatiu, d'aquests que t'agraden les pel·lícules d'autor una mica més diverses, que no les típiques pel·lícules que posen, exacte, a l'americano, xica rubia, guapa, se va a Beverly Hills i... No. Sinó que t'agraden més els secrets. Exacte. Ai, estic tan contenta d'haver-te dut al programa perquè crec que vivim en una ciutat que amaga tantes coses. I tant. I aquests, a més, en versió original, Clar. I el Fenòmena. Després hi ha el Fenòmena, que està aquí al costat. O Maria Claret. Super a prop d'aquí, que també, versió original, pel·lícules una mica interessants. Aquestes sí que posen pel·lícules noves. Mira, diuen per aquí que la teva cangur de petita feia teatre al Maldà. Mira. Mira. No ho sabia. I després la Filmoteca de Catalunya. La Filmoteca de Catalunya probablement sí que l'heu conegut una mica més perquè amb el col·le hi haureu anat. Però fan... És la que està al Raval? Sí. Vale, sí. I fan documentals, fan cosetes així, doncs... Sí, sempre m'ha generat molta curiositat perquè és un edifici que té molt vidre al voltant. Sí, això és veritat. I quan és fosc, de nit, es veu tota la llum d'allà i... Sí, no, molta curiositat. però i aquest no és gens petit, però trobaràs això, documentals antics, arxius històrics, no, com per anar-hi. Després, a nivell de teatre, a veure, clar, és que aquí a Barcelona ens trobem que difícilment hauràs de pagar menys de 15 euros per una entrada, no? Però existeixen maneres de rebaixar preus. Vale. Tenim l'escena 25, que per la gent jove... Ara no sé si és fins als 25 anys, perquè per això es diu escena 25. Canviat, igual que la T jove, que s'estira. És que em sembla boníssim l'anunci. Sí. Per cert, la T jove té fins a 6 zones, Fins a 6 zones, sí. Sí, l'únic que no pots ficar és renovar la T-mobilitat. T'has de tornar a comprar la T jove. Perquè si no se't renova només en una zona. És una informació bastant important, a saber... Fantàstic, apunteu-vos-ho igual que les meves informacions. Doncs després també podeu anar a teatres més petits, no? Perquè, clar, tothom coneix el TNC, el Poliorama o els teatres que té focus com el Goya i tots aquests. Només si tens cultura de teatre, perquè si no... Però, a veure, el TNC... Vale, sí. Llavors tenim teatres petits com la Gleva, el Tantarantana... La Gleva. Sí? En un programa. Em sona. El Tantarantana, l'Atrium o l'Eòlia, que també tindràs preus una mica... Bueno, alguns no. A l'Eòlia crec que sí, que els preus són una mica més rebaixats. Els altres no, però mireu-vos escena 25, que a vegades posen propostes. A més, són teatres petits, amb un encant, i trobareu obres de petits format, molt interessants. Si no us agrada tant, si voleu innovar, això de teatre de text, així, de només jiji, jaja, o grans formats, i voleu veure una cosa més petita, més pròxima, més... Aneu aquí. Vale. Llavors, si sou més de llibres, de biblioteques o llibreries, biblioteques amb encant a Barcelona, la Biblioteca Pública Arús, al Passeig de Sant Joan, sembla que vagis a Hogwarts. Vale? Sembla que de sobte t'hagis colat a la pel·li de Harry Potter i aquí, perquè no es mouen les escales, perquè si no, jo t'ho juro que quan hi vaig entrar per primer cop vaig flipar. Després també tindríem a la Biblioteca de les Aigües de la UPF, que no hi vagis quan és època d'exàmens dels universitaris perquè no t'hi deixaran passar. Clar. La gent, tu creus que va més a les biblioteques per la logística de la biblioteca que per anar a buscar llibres?
La Ja, gent ja, jo crec hi ha que gent va de a tot, jo però- crec que va a les biblioteques a estudiar, bàsicament. Bueno, però també hi ha molta gent que fa tard a la biblioteca, gent gran, Sí, potser, no ho sé. infants... Podria ser. Sobretot la gent gran a llegir el diari, potser, a passar l'estona... Sí, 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 sí. Una biblioteca que jo també recomano és la de Sant Martí, que és molt maca, que es va fer molt viral l'any passat, Sí, perquè té un format així més innovador. més de innovador, biblioteca, és veritat, que és veritat. té hamaques i tal. Clar, jo Estan estava totes. anant a les més modernistes, més així... A Es Escena confirma. 25 és fins als 25, sí, ojalà ho allarguin també. Sí, ojalà. S'allargui! Es llargui. I després, com a llibreries, tenim la llibreria Altair, que és sobretot de viatges, però allà et pots fer el teu cafetet mentre llegeixes una miqueta. Anda que no. O la Laie, que a la Laie també tens la cafeteria de dalt, estupenda, per llegir una estona. Molt bé. Volia parlar de dansa, però és que la dansa està molt sobrevalorada, ¿vale? Al Vale. final, molta dansa contemporània, molta cosa, Mercat de les Flors i poc més, aquí hi trobarem. També és la meva humil opinió, Vull dir que Superhumil. al final, Superhumil. si a vosaltres us agrada la dansa, doncs busqueu pel Google. I finalment, les exposicions. En el teu blog no trobarem, no, secció de dansa. No, al meu blog no trobareu secció de dansa, em sap molt de greu, però sí d'exposicions. Vale. A veure, tothom coneix la de Crims, no? El Museu de Cera, ara hi ha un nou museu que es diu Moco, que dius, per què li poses aquest nom? Doncs per anar d'alternatius i va de grafiters i aquestes coses, però actualment a la Casa Batlló, per exemple, tens una exposició immersiva 10D, que no sé quantes dimensions hi pot haver, perquè jo ja em quedava flipant amb el 4D, el 10D ja ha de ser... El 10D és el fregit, aquest que sentim aquí. El 10D és el fregit i també tot el... No sé, és que igual et toquen fins i tot o pots traspassar una altra època. I representa que és per veure una mica des dels ulls de Gaudí i no sé què, i explorar la Casa Batlló a través dels ulls de Gaudí. Suposo que també Que per xulo. això es diu 10D. Sí, no sé... Vale. Estava pensant si Gaudí tenia alguna D, però no. No. Què diuen? Un altre comentari? Llibreries molt guais, La Carbonera, La Insòlita i Acció Perifèrica. Xulíssim, moltíssimes gràcies. La Carbonera també m'havia sortit, però és que he pensat que si no, no tindria temps d'explicar les exposicions. Segueix amb les exposicions. Doncs. Sí. Després, al Museu Frederic Marès han recuperat la Sala de les Diversions, que he trobat que era un nom xulíssim. Una mica turbio, inclús, no? Potser? No, és per ensenyar jocs antics. Ah, que xulo. Jocs antics, de soldadets de plom i tal, i em sembla que fins i tot pots tocar, pots jugar una mica. Després la Fundació Foto Colectània té una exposició que es diu Marcelo Brodsky, Resistència Poètica, que això és sobretot és un tio que agafa fotos també com històriques o tal, i les retoca i fa que parlin les fotos i tinguin missatges una mica de... Sobre l'època històrica en la que estava la foto? sobre manifestacions de coses. Per exemple, hi havia una d'unes dones i els hi posava We have voice i no sé què, i bueno, no sé, pot estar xula. I després, com a ultimíssim, aquest, bueno, és que no us el podeu perdre, en plena Rambla, segur que no hi trobareu cap guiri, bàsicament perquè es diu Big Fan Museum, que dius, bueno, comencem malament si el nom està en anglès, no? Si no vols que hi vagin guiris. Bueno, és la pitjor cosa del món mundial. Per què la promocionem? La promocionem per anar en contra, per fer-li boicot, vale? Vale. Perquè... Per passar de llarg i fer-li la buti, no? Exacte, perquè és un museu que bàsicament hi ha coses molt grans, coses del revés, que fan com una casa del revés, tens piscines de boles, gronxadors... És per fer el posto, o sigui, està pensat perquè tu vagis, et facis la sessió de fotos i les pengis a les xarxes socials. Vale. I és una exposició, això, o realment és museu? És un museu que és així, és sempre així. I també he trobat una curiositat, que això ja fa una mica, però que han canviat el nom de la sala principal del Cosmo Caixa, que vosaltres segur que hi havíeu anat molt de petits, perquè aquí a Barcelona, com a mínim, als col·les hi hem anat cada any una mica. Doncs ara es diu Univers.
Que maco, no? I hi ha molta cosa de realitat virtual, tal, t'ensenya com en principi té pinta que era el Big Bang. Bueno, Que interessant. té pinta de ser molt interessant. Si no hi heu tornat des de que fèieu 6 de primària, aprofiteu, perquè és allà on hi ha els troglodites. Quan deu valdre per anar al d'esto? El Cosmocaixa? Doncs no ho sé, però jo crec que amb les carnet d'estudiant i aquestes coses deus tenir descomptes. Segurament, sí. I si no, important, si voleu anar gratis a molts museus de Barcelona, el primer diumenge de cada mes obren molts museus gratuïts per tothom de Barcelona. Bo saber-ho, això. I ja per últim, abans que marxis, tens Digue'm. algun secret a explicar Tinc algun secret a explicar sobre Barcelona? sobre Barcelona? Hi ha algun lloc que vulguis compartir final? Et refereixes a un... On visc? No, on visc és confidencial, perquè si a algú no li agrada potser acaba llançant-me globus d'aigua per la finestra. No sé si t'estàs referint a una cosa que estava escrita que no he acabat dient. No. Ah, vale. Doncs no, jo crec que ja està tot, els secrets. Vale, perfecte. Secrets De Barcelona. Secrets revelats, passem a la caixa d'eines. Endavant. Molt bé, doncs obrim la caixa d'eines i què hi trobem? Com fer cultura sent pobre? I és que sembla que a les joves no ens interessa massa la cultura i per això tenim bastantes ajudes. O això ens fan creure amb el bono jove de cultura, per exemple. I no és que això no ens agradi, no és que no ens agradi la cultura, sinó el que ens falta és temps per viure-la. I hi ha oci que no val diners. I així que no us duc consells per fer el cultureta sent pobre, perquè això ja ho ha fet una mica la convidada d'avui, sinó que el que m'agradaria parlar és com fer cultura a Barcelona sense beneficiar els més rics. Dilo. Per això us porto 4 imágenes, una palabra, ¿vale? Ole! Però que tampoc és exactament això, si més no, que m'acompanyaré d'unes imatges per explicar-vos els consells d'avui. Molt bé, doncs tirem. Molt bé. El primer consell que tenim, i això totes les persones que no siguin del nostre barri no, els hi serà una mica més complicat d'accedir-hi, o sigui, no serà informació tan rellevant per elles, però si més no, en aquestes 4 imatges podem veure els principals equipaments municipals que tenim. Podem veure la sala d'actes del centre cívic, que ara està una mica diferent, l'han reformat. Després tenim també la sala d'actes de l'Ateneu, del Poblet, on vam fer el nostre especial, que és l'espai on estem actualment. I on gravem cada dia. Exacte. A sota tenim el casal de barri 210 i al costat l'aula ambiental. Aquests 4 equipaments ofereixen tant cultura teatral, de dansa, espectacles de tot índole, com tenen el seu propi espai expositiu i a més ofereixen tallers i activitats per tots els públics, des dels més grans als més petits. I a més s'hi allotgen entitats concretament en l'Ateneu i en el 210. Això dona peu a que si tu tens ganes també de generar cultura amb les persones del teu entorn, doncs pots trobar entitats amb les que t'interessin sobre temes i participar-hi. Si més no, el contingut que ofereixen generalment aquest tipus d'equipaments tenen una assignatura pendent amb la joventut, perquè ens proposen activitats en les quals no assistim. Per horari, perquè generalment aquests equipaments tanquen abans de les 9, i llavors per fer una vida laboral i estudiantil se'ns fa més complicat, o també perquè no tenen prou persones joves treballant en l'equipament. Aleshores això acaba provocant que al final donguin servei a més per les pròpies usuàries també que participen, que generalment són més gent gran i famílies. Dit això, passem al següent, que ens dona una mica una següent visió de tot el tema aquest dels espais municipals. Aquí tenim 4 espais. Que ja passem més al jovent. Exacte. El que ens toca. Això ja seria més espais dedicats per les joves. Hem posat el casal de joves La Traca i el casal de joves Xiró com a referents de casals de joves propers al nostre barri. Si més no, també hem posat l'Analògica, que és un gimnàs popular, que també proposa activitats però que està situat al Guinardó. L'Analògica sí que no és un espai municipal, sinó que és un espai ocupat. I això era per visibilitzar una mica que també tant als casals de joves com hi ha espais ocupats que realment estan fent també cultura i proposen activitats setmanals, trimestrals. Sí, jo tinc pendent anar-hi. Sí?
doncs mira, molt més diverses, no? I encarades també a un públic potser més juvenil. I ja per últim hem ficat com a referent l'Espai Jove a la Fontana, perquè és l'espai de referència com a jove anar a veure teatre, tenen un gran auditori on fer concerts d'alta qualitat i a més, no, dintre I organitzen moltes activitats. Exacte, cada setmana tenen programates coses i al final no acaba sent un espai de referència juvenil. Sí que és diferent que un casal de joves, això tinguem en compte, no? Que no és el mateix un espai jove que un casal de joves i que cal marcar bé la diferència perquè un casal de joves està organitzat per una assemblea de joves, a part de tenir les seves pròpies dinamitzadores, que són qui lideren el projecte i que voluntàriament donen el seu temps, mentre que en un espai jove les persones que hi treballen són treballadores. Per tant, el pressupost potser també que tenen uns i altres també varia. És diferent. I per tant també l'accessibilitat a poder portar certs espectacles a uns altres també és diferent. Dit això, anem al següent, que com podeu veure són espais públics. I és que una cosa que m'agradaria reivindicar també, com a tercer consell, és que utilitzem els espais públics per fer cultura. Al final, sí, fem cultura però el fem en l'àmbit privat, no és visible i per tant... Això és veritat. Doncs anem a generar cultura en l'espai públic i apropiem-nos d'aquest espai que és el que ens pertoca, no? Una cultura que no sigui pública i que sigui privada no té cap mena de sentit perquè al final acaba perdent la seva pròpia essència cultural. Per descomptat. Següent. Vale, aquí tenim ja una mica de meme en si mateix, les 4 imatges. Veiem un tros del cartell d'aquestes festes majors, veiem també el logo de Joves del Poblet, un senyor amb el meme tirant paella pel terra i una mica una fotografia de les festes del sopar de festa major d'aquell poblet. I és que les festes majors són una gran font de cultura popular on podem veure la cultura popular del nostre propi barri, organitzant activitats gratuïtes, obertes, i que aprofitem les festes majors per fer cultura. Home, i tant. Participant de les seves activitats que es proposen, com també agrupant-nos i participant en format, mira, doncs potser no puc estar tot l'any a la colla de Castellers, però potser abans de la diada del meu barri... Sí, puc estar donant suport. Exacte, i participo. I res, que tota la informació respecte a les festes majors de la Sagrada Família al Poblet la podeu trobar a les xarxes socials del centre cívic, etc. i també al Twitter de la coordinadora. Vale. I ja, per últim, l'última imatge que he posat, i és el consell final, i és que està molt bé viure en una cultura que ens permet enviar coses d'una punta a l'altra del món i fer una cultura més global a través de l'smartphone, però no hem de permetre que la pantalla s'endugui tota la cultura, que només tingui valor amb un quadre si té moltíssims likes o una il·lustració si té moltíssims likes a l'Instagram, sinó que es pugui valorar amb d'altres formes les obres que fan els artistes i la cultura en general. Llavors, una mica el missatge final seria aquest, que hauríem d'intentar començar a fugir tant de la cultura de l'smartphone i no oblidar que al final la cultura està en les persones. Llavors, recuperar que la cultura compartida no només compartida a través de la xarxa, sinó compartida de forma real, és la cultura que ens mereixem. Jo crec que aquest és el consell més important de tots, perquè si no fugim d'aquesta eina que pot ser molt útil per moltes coses, doncs no sortirem més enllà del propi telèfon. Acaba creant una banalització d'aquesta... Si ja és prou fast food, o sigui, les pròpies xarxes socials, si fem que la cultura també sigui fast food, al final estarem obligant els artistes a treure contingut de merda, perquè si no... Totalment. I així amb tots els altres àmbits. Molt bé, doncs aquí acabarien els 5 consells. Espero que us hagin agradat. Super. I tots els que ens estigueu escoltant... Exacte, feu cultura de barri, feu cultura de poble i trobeu-vos amb els amics, que és molt important. Resumit, a grans trets. Perfecte. Doncs ara que ja estem aquí, anem a passar ja a l'última secció, la penúltima, en veritat. A la veu del jove. Donem la benvinguda a la nostra convidada. A la Clàudia Pons.
Doncs bona nit, Clàudia. Què tal? Bueno, estic tan contenta de tornar a la ràdio, és que no sabeu, no ho sabeu. De tornar-me a escoltar a la ràdio. Petit orgasme al ficar-se És els que- micros. Ai, Jo, uau. És que, clar, Clàudia, tu en realitat, en certa manera, ets periodista, al final. Bueno, no. De certa manera... En certa manera... Lo que hi posa el meu expedient és periodisme. Clar. Després no, però... Escolta, un moment, abans de començar, vull fer una esmena a la totalitat, Paula, perquè com a persona que va aprendre abans a ballar sardanes que a caminar, faig una reivindicació de les sardanes i us explico una anècdota super ràpida. Dale, I és dale, que tranqui. aquesta setmana m'ha vingut un alumne de primer de batxillerat i m'ha dit: ei, saps algun lloc on em pugui apuntar per aprendre a ballar sardanes? I va ser com... Fan teu, o sigui, t'aprovo tota l'assignatura, tens el curs aprovat, tens molts punts positius. I crec que ho parlàvem amb la Cora l'altre dia, en plan, que els detallets, no? o els tiets, no sé. Sí. Amb aquesta última Ells diuen cançó... tiets, a mi m'ha flipat que diguin tiets, perquè jo hagués dit detallets tal com està escrit. No sé, perquè també he de dir que els he descobert fa poc, Jo llavors també. és com... Però vaig veure l'altre dia un vídeo a Twitter del seu concert Apolo, al final apoteòsic de tothom ballant sardanes, i vaig pensar, no balleu sardanes, no esteu ballant sardanes, esteu saltant amb els braços alçats, i ja està, i us esteu agafant. Però bueno, que no sé, que jo crec que els joves, almenys, comencen a tenir curiositat per això. Llavors. Bueno, doncs endavant. Jo no us tallaré les ales. No seré jo la que us digui que ballar sardanes no és tan divertit com ballar bastons. Aviam, no és la cosa més divertida que puguis fer, però... Però és prou divertit. Però bueno, pots ballar perquè és com quan quan sona el xiquilicotre, no, com es diu? El Chiquili 4 és el d'Eurovisió. No, quan sona aquell de... Bueno, és igual. Quan sona aquest... El Paquito el Chocolatero. No. No, el de Saturday Night. Sí, és el mateix el xocolatero. model de ball, saps? En plan, vale, ja me'l sé, no he d'estar pensant com em moc. No, però és que en realitat les sardanes hi ha gent que les... és O sigui, es conte, supercomplicat, es sí. conte. No, és una cosa que no vaig aprendre a fer mai, però... Bueno, perquè la meva família és com molt sardanista, llavors conte, hi ha penya que conte. Bueno. I els curts i els llargs. Els curts i vull els dir, llargs. És una barbaritat. Ara aixeco, ara baixo. És molt català, és molt de la part del seny, no de la rauxa, llavors. Clar. Però bé, al final també genera rauxa a partir de la sardana. Oh, a Berga sí. Tia, Sí. quan acaben a... No, ja. Quan acaben... Sí, he ballat moltes sardanes, vale, poc a se'n les 5 de la parla. matinada, després de patum... Sí, perquè a més també portes una de barreja a sobre que dius, bueno, ja. no sé, Deme. no sé com poso els peus ni com els deixo de posar. Sí, literal. Bueno, va, Llavors, Què? la teva anècdota precària... sí, la meva anècdota precària d'aquesta setmana comença dient que he recuperat la moto. Vale? Ué! Llavors, O sigui, així... deixa de ser tan precària. Com era? No, és que jo crec que és força precari, perquè, o sigui, us he de posar en context la meva història d'amor amb la moto, és que me la vaig comprar al novembre del 2021 i en menys de 6 mesos ja m'havia fotut una hòstia. Em vaig quedar Ostres. entre dos cotxes, qual entrepà planxado Qual del Pans and loncha de Company. queso saps? en un sándwich Exacte, preso. allà. Però bueno, va ser culpa meva, llavors. No em queixaré, però clar, vaig Bueno, haver de portar la moto al mecànic, vull dir, no em va passar res, Vale. però vaig haver de portar per sort, no? Vaig portar la moto al mecànic i em va dir, no, tranquil·la, això és només, t'he de canviar una cosa al manillar, tal, una peça de no sé què, el mecànic, veí, amic, conegut, el tio amb el que et saludes, 200 pavos, ¿vale? Llavors, bueno, Mecànic. menys de 6 mesos, ja m'he fotut una hòstia, llavors ho vaig arreglar i ja està, i al gener em vaig quedar sense moto, perquè un dia vaig anar a arrencar la moto i no funcionava, llavors... Però la bateria o... Clar, jo vaig pensar, o sigui, no en tinc ni puta idea de res de motos, llavors vaig dir la bateria, però em va venir un col·lega i em diu, no pot ser la bateria perquè quan poses les llums s'encenen. Ah, vale. Tota la raó, I t'ho diu amb aquella cara, en plan, serà el motor, probablement. cara de passa la targeta una altra vegada. Jo fatal, no podia. Estic aquests 3 mesos, he estat 3 mesos amb la moto Però ja parada. tornes a tenir moto? Sí, però he estat 3 mesos aquí, l'anècdota precària amb la moto parada, perquè em feia pànic anar al mecànic. Dic, no vull tornar al mecànic i que haver de Quiticling, fotre... quiticling. Quiticling, 3 mesos passant, evitant el carrer, o sigui, passant creuant la vorera, en plan, no vull mirar, No vull ni mirar-la. he d'anar aquí. Llavors vaig anar el dilluns al mecànic i dic, bueno, ja està, en algun moment ha de passar això. I el tio agafa, posa la clau, fa un joc així i s'encén la moto. No m'ho puc creure. I jo, what? Vas haver de pagar perquè et fes això? No vaig haver de pagar, Oe, gratis, feliç, però digue-ho. dic, que precari, 3 mesos, es veu que és una cosa com del contacte, 3 mesos sense anar-hi perquè no podré pagar la factura i en realitat era una cosa del botó perquè amb la humitat, no sé què. Ja. Aprenentatge. Sí, total, Afrontem les nostres pors. Aniré a veure el veí, el mecànic, no passa res, i ja em dirà, bueno,
En fi. Ostres, Déu-n'hi-do. I bé, a part de l'anècdota precària, vens amb contingut per nosaltres, no? Perquè ets periodista, però també ets professora de català. Vale, sí, ara estic de profe de català en una escola pública, estic a l'ESO i a batxillerat, val? Llavors, com que avui és el Dia Mundial de la Lectura Infantil i Juvenil, pues, vaig fer una mica de sondeig amb els alumnes, val? Jo vaig dedicar una classe que això els encanta. Dic, avui no farem teoria, avui parlarem. I tots, ué! Fiesta! És com quan hi havia peli. Sí, totalment. Parlarem de la lectura. I és com, Vale, llavors, el primer que vaig fer és preguntar als alumnes si llegien, perquè sempre hi ha com que els adolescents no llegeixen tal, i bueno, vaig dir, va, llegiu, i si no ho feu, per quin motiu? Llavors, jo crec que, bueno, deien, la major part diu que no llegeix, que només llegeix els llibres obligatoris, i jo preguntava, per què no llegiu? I molts em van dir, perquè no puc concentrar-me. Vull dir, em poso a llegir i estic com pensant ja en una altra cosa i llavors com que se'ls fa molt difícil reprendre la lectura i tal. I deia, uau. I vam estar parlant, no?, com... Però en canvi, per agafar-te el mòbil i mirar 80 TikToks, no se te'n va la mà. Perquè no cal concentració per fer això. O sigui, tu agafes el mòbil i et passa el vídeo i és que ni el retens, perquè vas tirant, i no et cal concentració perquè és que tampoc t'interessa el que estàs mirant. I que són molts estímuls, no?, que tens, que amb la lectura és alguna cosa que tu ho has de fer voluntàriament, has d'estar com molt centrat. Llavors, bueno, això, jo pensava, dic, és que les pantalles, els mòbils, es passen 2 hores tranquil·lament, o 2 o 3, i s'han de posar... Ens passem, no ens amaguem darrere... Jo, personalment... Jo també, vull dir, o sigui, no és cosa de joves, jo dic que a vegades estàs mirant el mòbil i dius, para. Sí. No? Aturat, sí, total. Sí, diuen que això, que els costa molt mantenir la concentració, però que quan ho aconsegueixen fer, els agrada, perquè és com tu has d'imaginar tu pots imaginar, poden ser com vulguin els personatges, vull dir, em puc jo imaginar com vull que sigui el protagonista o l'espai aquest, no? Jo crec que també la lectura en aquest sentit dona molta pau, no? Que potser justament quan estàs super carregat d'estímuls i trobar el teu moment per estar llegint, t'omple d'aquesta pau que potser ells aconsegueixen saciar d'una altra forma. I el suport, és que no sé, em sembla que és molt això, és molt tranquil·litzador, no? Abans de dormir agafar un llibre en comptes d'agafar el mòbil, que és aquest estímul visual. I, bueno, també els vaig preguntar, aviam, dic, una cosa, què passa? Perquè sempre que dius, clar, com a profe de llengua, heu de llegir aquesta lectura de manera obligatòria, no? Hi ha un llibre obligatori. Dic, què us passa amb això? Diu, que a la que ens dius que és obligatori, ens fa mandra. Deixa de ser sexy. I jo, és veritat. Sexy! Vull dir, un alumne, dic, però és que tota la raó, o sigui, deixa de ser com una cosa atractiu quan li dius, lectura obligatòria, que després, si voleu, parleu una mica de les lectures obligatòries. I l'última pregunta que vaig fer és, al vostre voltant, hi ha gent que llegeixi? Vull dir, heu vist els vostres pares llegir? I era molt heavy, perquè molts deien, només a l'estiu, que també és normal, no? És normal, és quan tenen temps lliure. Que és quan tenen temps, però molts també, o sigui, n'hi va haver una que em va dir, no, és que la meva mare també em diu que li costa molt. Llavors, com els pares també expressen això de als adults ens està costant, bueno, als joves ens està costant, no? Llavors, com vols que llegeixin, no? Si no tenen aquesta... Per tant, si teniu cosins petits, germans petits, foteu-vos davant del llibre, poseu-vos el llibre i el mòbil aquí, a davant. Però que vegin que esteu llegint. Exacte. Hola! A mi el que em semblava super xulo, el que em va semblar super xulo un cop va ser que jo, a segon de batxillerat, crec que era, no sé si primer o segon, primer, ens van donar l'opció, havíem de llegir un llibre al tercer trimestre i ens van donar l'opció de triar-ne entre 3. Van dir, la profe va dir, teniu aquestes 3 opcions. I si no voleu cap de les 3 opcions, crec que també hi havia com la possibilitat de fer alguna cosa a part o així. Clar, va ser molt diferent, perquè ens miràvem llavors el darrere del llibre i segons el que a nosaltres ens venia de gust, doncs en triàvem un o en triàvem un altre. Total. I em va agradar moltíssim. Amb això, una altra cosa que us volia parlar és de la biblioteca del col·le, perquè, o sigui, ara al col·le on estic tenen una biblioteca que és
gegant, tenen un bibliotecari que amor infinit als bibliotecaris de les escoles, però és que, Pobres. per llei, les escoles han de tenir una biblioteca. Pues, el 2021 van fer com un sondeig i només hi havia un 58% de les escoles que tenia biblioteca. I jo he estat amb diferents centres, tampoc he estat a gaires, però hi havia un col·le on la seva biblioteca era un prestatge de... No, era una sala que li deien la biblioteca, però eren prestatges amb pany i clau, vale? O sigui, els llibres tancats, no hi havia ni bibliotecari ni res, llavors anaves allà i veies, jo què sé, Plató, bueno, com els llibres d'edicions de fa 100 anys, no? I dius, aquí cap alumne pot accedir a la biblioteca, llavors la biblioteca era, pues, bueno, és tot d'ordinadors. Ja està. O sigui, és a la zona on baixen els de primària a utilitzar els ordinadors. Llavors, ara estic en un centre on és superguai la biblio, és molt guai el bibliotecari i els alumnes baixen a fer préstec, bueno, des de petits, o sigui, cada setmana a infantil i a primària renoven el préstec i el bibliotecari proposa, si tu, bueno, depèn del professor, perquè la cosa és que a l'ESO ara han tret les lectures obligatòries, no? Bueno, vull dir, cada profe, cada claustre pot escollir quins llibres vol que llegeixin. I a batxillerat... És interessant, perquè potser hi ha certes escoles que els interessa més ficar un tipus de llibre per com és el grup, no? També, Exacte, pel tipus d'alumnat. També és veritat que depèn molt llavors dels professors i també, o sigui, el volum de feina que tens per preparar lectures, o sigui, és elevadíssim, però també he vist companys, bueno, és que... O sigui, hi ha de tot, no? Però hi ha companys que és com llegirem Hamlet. Tens 10 anys, tens 12 anys i llegiràs Hamlet. Vinga, saps? Endavant. Jo mai m'oblidaré, és que no me'n recordo com es deia els llibres, mai m'oblidaré el llibre, no sé com es diu, però un llibre d'Oston, d'un metge que feia un teatre, però... O sigui, era un llibre d'aquests que costa de llegir un punyau i tot xaquem, i fèiem segon de l'ESO. És com... Clar. En quin moment? Cal. Jo crec que l'ESO ha de ser com més una... Per mi, és una etapa on més el gust a la lectura, no? Intentar que llegeixin, que li trobin el gust, i potser a batxillerat ja fer una lectura més guiada. A batxillerat encara mantenen els llibres, les lectures prescriptives. Llavors, hi ha una selecció de llibres que també han canviat, perquè sempre havia estat la plaça del Diamant, i ara, bueno, i Mercè, o sigui, Rodoreda, fan de Rodoreda sempre, però, bueno, que potser també podíem... Però podem obrir mires, exacte. Mires, ara, avui buscava i ara han posat Bruixa de Dol de Maria Mercè Versà, bueno, no sé. Vull dir que estan obrint, no? Però bueno, jo sí que crec que a l'ESO, és que jo us volia preguntar, recordeu un llibre a l'ESO que digueu, uau, em va encantar, aquesta lectura que em van proposar va ser com... Em va obrir les portes al món de la lectura. Jo és que no me'n recordo, per tant això vol dir que no. Però, per exemple, ma mare els va fer llegir, que això em va semblar molt guai, La trena. Ah, que guai. Que, clar, o sigui, intenta també transformar com, vale, què està una mica... Què està sortint nou? Què tal? Què està creant una mica de tendència? Doncs anem a llegir això, perquè segur que ho llegiran amb molt més de gust i al final estaré aconseguint l'objectiu final. Què us interessa? Què us agrada? Diuen, no llegeixo. Dic, ja, però què t'interessa tu? Pues a mi m'interessa... Hi ha una pregunta al xat que és interessant, no? Què opineu de les lectures de manga a les escoles? Pues, a veure... Pues que guai, no? Vull dir, si ja... És que jo crec que és molt important la figura del bibliotecari, perquè a vegades també... o sigui, és una persona que és experta en això, vale? El professor de llengua, Bueno, toca molts altres... També toques altres coses, però el bibliotecari, llavors que hi hagi una biblioteca amb una persona que és experta i que tu pots anar allà i dir què t'agrada llegir, què t'interessa i que et doni aquest llibre que t'obrirà les portes... És que trobar un llibre que t'encanti, no?, és clau, perquè després... Agafis un altre. N'agafis un altre. Totalment. Si li agrada el manga, pues que llegeixi pues manga, endavant, evidentment. clar que sí. No? I anirà descobrint altres coses, vull dir que probablement no només es quedarà amb el manga, o sí, però bueno, ja serà una manera de llegir, una manera de descobrir històries. També teníem una altra pregunta del model de l'aula invertida, què n'opines? No sé ben bé què és això de l'aula invertida. Vale, crec que refereix, o sigui, la classe tradicional, bueno, vull dir, normalment una classe de les que hem viscut nosaltres, suposo, el professor explica i després hi ha exercicis i tu... Llavors és com
canviar la manera de fer, i llavors és proporcionar a l'alumne recursos, o que s'estem parlant, no ho sé, ara em ve al cap l'últim que hem fet, que és com les migracions, ¿vale? Llavors tu dones a l'alumne tots els recursos perquè adquireixi aquests conceptes claus i després tu l'acompanyes en aquest aprenentatge. Llavors ja no és tant el profe que explica, que fa la teoria i fas els exercicis, sinó que tu mateix, doncs, a través d'aquests enllaços, i a més, o sigui, pots posar un vídeo de YouTube o pots donar fitxes, però ja no és tu. Tant model com de la universitat. No? Sí, exacte, magistral. Al final és més un acompanyament. Això a mi em sembla guai, però també és una quantitat de recursos, de temps, o sigui, de formació del professorat, perquè al final si no hi ha aquesta formació tu no saps acompanyar. Però també jo crec que és superinteressant, però és això, és molt temps, moltes ganes, has d'estar molt motivat per voler-ho fer, i crec que també et permet fer una atenció a la diversitat molt més gran. Clar, això segur. Això segur. Perquè no és un model únic d'aprendre, no? Sinó que permet optar a moltíssims camins. Però clar, també depèn tantíssim del grup, perquè en una aula, vull dir, hi ha persones que potser els interessa molt la assignatura i hi ha persones que gens no, i aconseguir motivar aquestes persones amb aquest tipus d'aprenentatge també pot ser més complicat que s'hagin de tragar el toston d'una hora i... Sí. Bueno, perquè quan es traguen el toston d'una hora pots fer el cling, saps? Sí. Dius, estàs aquí present, però estàs a les Maldives mentalment, no? Però en canvi l'altra manera és com, doncs implica-t'hi, segur que hi haurà un punt que no? Bueno, sí, no, també alhora pot ser que et desmotivi encara més o que et faci... Bueno, no sé, crec que és molt complex, en veritat, no en tinc idea. No sé. Seria parlar per parlar, literalment, Igual que entorn als llibres, tornant una mica al lo d'abans, que al final també és saber trobar com aquesta motivació dels alumnes de, vale, potser així, tal com sona, llegir, quina mandra, doncs anem-ho a transformar, anem a donar-li... Clar, és que com també aquesta trobar la manera, volta. No? Jo crec que és una cosa que estaria molt guai. Sexy. Sí, que sigui sexy. Perquè hi ha llibres d'absolutament tot, o sigui... I també una altra cosa que volia dir és com la lectura sempre s'ha reservat molt a les assignatures de llengua, no? Tu llegeixes un llibre en anglès, però que jo me'n recordo a batxillerat d'una profe de bio que ens va fer llegir un llibre, perquè la lectura és present en totes les assignatures, I tant. I fer que t'encanta la biologia, no? És que jo soc de ciències, però i què? O sigui, tot i que siguis de ciències, hi ha llibres de ciències i la lectura també és una cosa que està en altres matèries, no només en català, castellà, anglès i francès. Sí. Bueno. Total. Sí. Molt bé, doncs, dit això, fem el joc. Ai, sí, ostres. Vale, va. Sí. No, abans del joc, la llei. Sí, la meva llei és... O sigui, jo imposaria ja la biblioteca amb bibliotecari. Sí, amb bibliotecari i amb els prestatges sense clau i a l'alçada dels alumnes, no? Perquè a vegades també hi ha biblioteques dels col·les que tenen els prestatges a dalt de tot. Dius, aviam. Sí. Podríem ficar dalt de tots els diccionaris, que ja no hi ha qui els utilitzi. I amb bibliotecaris que siguin una mica simpàtics, perquè jo també m'he trobat amb cada bibliotecari que dius, tio, o sigui, m'estàs fent la feina a desgana. Però al col·le, o sigui, al col·le o a biblioteca pública? Pobret, tenia un bibliotecari que no... que ens reiem molt d'ell, pobre. No, és perquè no sabia ni parlar, bueno, era... És que jo reivindico els bibliotecaris, o sigui, reivindico els bibliotecaris escolars, perquè són molt guais i a més quan porten molt temps et recorden, o sigui, hi ha una edat que deixes d'anar a buscar llibres però et diuen, ostres, a tu, Paula, t'encantava, o sigui... Ostres, que són professionals, biblioteques. No m'he trobat tampoc amb això, llavors. Vale, doncs sí, fem el joc. Vinga, som-hi. La nostra proposta era, bueno, ja que és el dia internacional del conte infantil i juvenil, era que ens proposessin al xat 3-4 paraules, no? I crear una història. Sí, i bueno, nosaltres mateixes, si no hi ha participació una mica, no? Doncs crear una història típic que fas un tros, tal, i la Cora l'acaba. Vale. Una història curteta, però una història. Aviam si algú s'anima a ficar alguna paraula pel xat i si no, li tirem nosaltres. Sí, el problema és que ens senten més tard, llavors, saps? O sigui, és una mica... He de dir que a mi aquests reptes em posen nerviosa. Molt bé. No passa res.
Vale, comencem, perquè si ningú Sí. diu Vinga, contesta, va. si no, Sí. si toca l'haurem d'afegir. Voleu que fem una roda o dues? Fem dues rodes? Dues rodes, sí, per poder tenir Acabes que tu. tingui un final. Vale, comences tu. La primera que em vingui al cap, Sí. Font. Sí. Font. No, paraula no, has de fer l'inici de la Mira, història. verdura, diuen per aquí. Pots començar amb la verdura. I llavors, quan es vagin animant... Vale, vinga, va. Infantil i juvenil, la Sí, història. Ja, és que hi ha hagut un moment que he acabat, o sigui, he dit, vale, se passarà en una biblioteca i acabarà, hi haurà marro en una biblioteca del centre escolar. Verdura, pues la botiga a la botiga de que viures del barri, la venedora acaba de rebre el paquet amb les taronges que venen de València i se n'ha trobat una que té un forat, vale, que està foradada, i d'aquest forat en treu un paper. I agafa el paper i l'intenta llegir, Autostop. hem però d'afegir-la. resulta que en el cartell... Puja una mica el volum. Que el paper té uns signes molt estranys i hi ha unes coordenades. Així que decideix agafar el Google Maps i buscar les coordenades. Però resulta que està massa lluny com per anar-hi a peu. I decideix fer autostop perquè no té un vehicle propi. Així que aixeca el ditet, fa autostop i es troba amb un senyor molt simpàtic que li diu que cap problema, Colau, és la següent paraula. I es troba amb la senyora Ada Colau, perdó, al costat del senyor, que li diuen que cap problema, que la portaran fins a les coordenades. I quan arriben allà es troben que hi ha un riu. Més. Clar, volta. Vale. I en aquest riu hi ha uns pescadors. Soc molt dolenta amb això, és que em poso molt nerviosa. Què més han dit? A veure... Enano. Hi ha un pescador que és enano, és un nan. És un nan. És un nan que pesca peixos amb la mà i en comptes de treure la protagonista se n'adona que en aquell riu, en comptes de treure llobarros, el que treus són... Continuo. Sí. Ostres. El que treus... Són llibres. Vale. El que treus d'aquell riu, en lloc de ser llobarros, són llibres que venen embolicats en plàstic per no mullar-se. Però, malauradament, el canvi climàtic està afectant a moltes coses i pensa que probablement aquests plàstics s'hagin liat amb els llibres i que no els estiguin protegint. Però es pregunta, d'on vindran aquests llibres? Aleshores decideix recórrer riu amunt. Quan està ben amunt, perquè al nan aquest no li diu res més que hi ha llibres. Com està dalt de tot del riu, troba una cascada i se n'adona que hi ha els mateixos símbols en una roca que en el paperet. I decideix tocar la roca, passar-li una miqueta la mà i es comença a moure la roca fins que apareix una porta que entra fins a una sala que és plena de llibres. I allà es troba una persona, un bibliotecari, es troba un bibliotecari que li diu que li ha enviat aquelles taronges amb el paper dins perquè el seu futur no està en tenir una botiga de queviures, sinó que està en tenir una llibreria. Oh, una llibreria de barri. I fora la FNAC. Exacte. Mort a la FNAC, visca les llibreries de barri, i dit això, què li sembla el riu? Al riu li havia semblat El riu preciós. una mierda. El riu una mierda. Doncs moltes gràcies, Clàudia. Passem a la última secció, la més esperada. La de l'horòscop. Ole! Txan! Molt bé. Perdoneu que hem tardat una micona.
ara passem a la secció més esperada i agafaré paperet per començar amb el primer signe al que li desitjarem mala sort. Avui no tenim ni Dixit ni coses en vinagre, avui el que tenim ens ho hem apuntat i vinga. Aquest signe és Taure, i és que Taure, malauradament, li ve una temporada de males notícies, i entre les males notícies seran les notes escolars, o de la universitat, o del que estigui fent. Venen males notes, ho sento, Taure, però caldrà posar-se les piles aquesta Setmana Santa. Home... I a més, ve una ratxa de males sorts perquè hauràs d'escurar-te les butxaques. Malauradament, perdràs molts diners fruit de despeses importants. Pot ser que perdis el mòbil, pot No ser que inverteixis en perdis les claus, criptos. pot ser que perdis inclús la cartera de perdre diners, així que et tocarà demanar favors. Serà el moment on hauràs de començar a enfrontar les teves pors per tal de demanar favors a les persones que més estimes o que creus que més t'estimen. Així que pot ser que t'enduguis algunes decepcions d'algunes amistats molt properes. Oh... Sento, Taure. Ànims, Taure, amb aquesta Setmana Santa, perquè Se vienen cositas. ve carregadeta. I ara jo, a veure... Ui, n'ha caigut un per aquí. I peixos! Peixos. Aquest crec que La és el Cora que sempre havia li caigut. toquen coses relacionades amb els peixets. Sí, doncs aquesta vegada, peixos, tindràs problemes perquè arribaràs molt tard a tot arreu, d'acord? Aquesta setmana que ve, perquè Això tindràs... no ens ho podem aplicar ni tu ni jo, tindràs molta mala sort amb els semàfors. Què passa? Que sempre que vagis a un semàfor se't posarà vermell. Se't posarà Això és tenir vermell mala sort. i, a més, no tens aquella possibilitat de passa un vermell. No, perquè no te la juguis. No te la juguis perquè a la que menys t'ho esperes, nyaga. O sigui que no ens la juguem, no passa res, surt amb molt de temps d'antelació de casa. No queda altra. Has Sí. quedat més d'hora. També aquesta setmana toca cuidar una mica la família, perquè sembla que venen dies una mica durs a nivell de salut per algú de la teva família i tocarà cuidar, tocarà estar pendent d'aquestes persones, però no pateixis, el que no volem que et posis és a la cuina, perquè podem acabar amb un desastre amb els fogons, amb la cuina, d'acord? Sí, assegura't sempre abans de marxar que tens els fogons tancats. Els fogons tancats, perquè és que això pot ser un gran desastre, que sembla que aquesta setmana vas molt despistat. Per tant, concentrem-nos i ànims, que es pot amb tot. Sí, peixos, espero, Aina Vila, que no siguis peixos, perquè amb l'hotel que arribes, sí, tens raó. Ai. Que no, Aina. Amb el nou pis, que... Esperem que no. No entraran ocupes, com es va pensar. És que... Què? L'altre dia vam Aina, posar un volem que vinguis cartell... a fer una secció, eh? Vam posar un cartell a la porta de casa l'Aina Vila amb napalí, perquè com que marxava l'Ernest, posava bon viatge en napalí i tal, no sé què. I total, que va arribar la Júlia Domingo a casa i es pensava que havien entrat ocupes perquè va veure el cartell en un idioma que no entenia i no sabia què estava passant. Bé, dit això, molt mala sort a Peixos i Taure. Sí. Esperem que no us torni a tocar la setmana D'aquí 2 setmanes. I res, ja ens despedim de tots per acabar agrair a l'Ateneu al Poblet per deixar-nos l'espai, tot i no respondre'ns als correus. Responeu-nos, per favor. I agrair també a totes les que ens mireu tant en directe com en diferit per seguir apoyant a joves recolzant, no? A joves precàries, que ja que m'he queixat de les... I no oblidant. Pues tot això, Vale. No ens oblideu, no ens oblideu i fins d'aquí 2 setmanes, molt bona Setmana Santa. Mua, mua, mua. Ole.